Hola, al Fons Català de Cooperació acabem la missió institucional que hem fet aquesta darrera setmana aquí al Senegal amb dos grans objectius. Un primer ha sigut visitar diferents agències de cooperació internacionals, també la delegació de la Unió Europea, l'ambaixada espanyola i l'agència espanyola per trobar finançament per fer projectes aquí al Senegal. També hem interlocutat amb el representant de la Generalitat de Catalunya aquí en aquest país. I l'altre gran objectiu ha estat visitar els projectes que estem desenvolupant aquí al Senegal. D'una banda, aquells de desenvolupament econòmic, com per exemple la lluita contra la salinització del delta de la Casamance, que està impedint a molts senegalesos i senegaleses pescar o cultivar arròs. Hem estat visitant 3 projectes, dels quals tots 3 versaven sobre una perspectiva de gènere. El primer és el de perímetres de les hortes, el qual el seu objectiu principal és enfortir i capacitar les dones i empoderar-les perquè tinguin accés a les terres i puguin ser autònomes i autofinanciar-se. Un altre projecte que hem estat visitant ha estat la de salut mental del centre de Txés, el qual té com a objectiu implementar-se de manera immediata en els municipis o en les aldees més llunyanes de la ciutat de Txés. I per tercer i últim projecte que hem estat visitant aquest dematí ha estat una de salut visual, el qual l'objectiu principal és fer aquest acompanyament i, sobretot, que les persones que tinguin necessitat d'ulleres, en aquest cas, ho puguin fer de manera accessible, és a dir, preus socials, preus molt accessibles. I és un projecte íntegrament liderat per dones. Pel Fons Català, el Senegal és un país estratègic i tenim, de fet, una de les nostres oficines a terreny, en aquest cas a la ciutat de Ziguinchor, on, per cert, d'aquí pocs mesos la inaugurarem. Hem visitat ja aquestes noves dependències acompanyats de l'equip de la delegació aquí al Senegal i la delegació que hem vingut des de Catalunya. Seguim fent cooperació municipalista, seguim treballant per fer un món més just.